Oh, qui sou vosaltres? Oh, ah, ja me'n recordo. Jo venia a parlar de fluïdesa verbal. Uh, jo soc l'Isaac uh, i tinc 14 anys. Fora d'aquí! Qui era aquest noi que no en té ni idea? Venia aquí a parlar de fluïdesa verbal, però... Ah, de fet, mira, m'ha anat perfecte. És el clar exemple del que no s'ha de fer. D'acord. Analitzem el que ha fet aquest senyor. Bé, ha començat bé, no? S'ha presentat. Bueno, si això es pot dir presentació, perquè d'aquí a que s'ha presentat jo crec que la gent de la sala ja s'ha avorrit i ha marxat. Després, el que no es pot fer és anar repetint uh, uh, i no, aviam, quan aneu a parlar heu de pensar sobre el que explicareu i un cop ho sabeu heu de pensar com estructurareu la frase. D'acord. I ara expliquem el que sí que s'ha de fer. Com ja he dit abans, des del meu punt de vista, el millor que es pot fer és estructurar el discurs en paràgrafs o frases. Penses el que vols transmetre o explicar i ho estructures mentalment. Penses les paraules que faràs servir, connectors, etc. Es podria dir que és com una simulació. Et simules l'escena de tu practicant el teu discurs o exposant-lo davant de tothom i així veus on et podries encallar, a on no sabries com continuar i si hi ha alguna part que expliques coses que no són rellevants. I ara ja us explico l'últim consell. Acosteu-vos, acosteu-vos, que és un secret. El millor que podeu fer és practicar. Ep, Cisco, que vagi bé. Ja sou aquí? Cago en Déu, aquell marrec que ha vingut aquí a mi a parlar-me de coses estranyes. Bueno, espero que us hagi agradat el que ha explicat. Adéu-siau i bona aventura!